Aquesta setmana portem convidat el màxim representant esportiu de Premià de Mar, el regidor d'Esports, Jordi Penalba, que temps enrere havia estat també president d'algunes entitats esportives com l'hoquei patins. Hola Jordi, bona nit. Hola, bona nit. Fins a quin punt has estat implicat amb l'esport abans de portar la regidoria que portes ara? Doncs ja fa molts anys, perquè jo, a part d'estar ficat en AMPAs, en col·legis, que estaven molt relacionats amb l'esport, vaig tenir la sort de ser 6 anys president del Club Hockey Premià, i fins a arribar on estic ara, és a dir, regidor d'esports, que és una cosa que ja m'agrada molt. La perspectiva és una altra ben diferent, no? Portar un club que portar una regidoria esportiva. Totalment diferent, perquè et dones compte dels... O sigui, si abans sabies dels problemes que havien, ara has de solucionar aquests problemes. Llavors estàs en una banda, diguéssim, a l'altra banda, no? És a dir, solucionar els problemes que abans poder tenir jo com president d'una entitat. Clar, aleshores a l'hora de prendre decisions s'entenen una mica potser millor les necessitats dels clubs. Clar, és a dir, jo la sort que tinc o que tenen les entitats és que jo ja vinc d'aquest món, és a dir, del món de l'esport, i les necessitats, les mancances, les carències que tenen, jo evidentment les entenc al 100%. Com s'arriba a ser equitatiu amb totes les entitats? És molt difícil, molt difícil. Com es troba aquest punt? Perquè un sempre vol quedar bé amb tothom, donar el que necessita a tothom, però clar, hi ha unes necessitats o unes prioritats que sobresurten de les altres. Però en teoria jo crec que a tothom se li dona el que demanen dintre de... I bé, jo crec que no es poden queixar i jo, evidentment, tampoc em puc queixar amb l'ajut que tinc, sobretot de tots els presidents de les entitats esportives. Totes les entitats són igual de col·laboradores? Entenen que el tracte ha de ser igualitari i que potser no tenen tot el que ells han demanat? Aviam, no sempre pots donar el 100%. No sempre el 100%. Però sí que és cert que el que falti per un costat sempre se li dona per un altre. I no em refereixo a calés, em refereixo, per exemple, amb espais, amb col·laboració, amb totes aquestes coses, però procuro en aquest cas que tots estiguin contents perquè jo sé el que és. I llavors no... Històricament, fins i tot, Premià havia tingut un problema d'absència d'espais esportius, però crec que això ja vosaltres ho esteu solucionant. Doncs home, gràcies a Déu ja està solucionat. És a dir, això ja està solucionat. Explica'ns una mica això perquè ens interessa molt, Jordi. Sí, això ja va ser un projecte que ja tenia l'alcalde, en Miquel Buch, com regidor d'esports. Llavors, entre, sobretot ell i jo, hem aconseguit de la pista descoberta del vora mar cobrir-la, i no només cobrir-la, sinó fer ja un cobriment, un tancament, i guanyar moltes hores perquè les entitats del poble puguin entrenar, el qual fem vestidors, o sigui, fem un pavelló en condicions. Seria un segon pavelló poliesportiu? I amb això ja quedaria solventat el tema de les mancances? No, vam fer un estudi i encara... Aviam, la sort que tenim a Premià és que n'hi ha molts esportistes, moltes entitats que volen créixer. I en la mesura que jo pugui, doncs, encara ens faltaria un altre pavelló. Però de moment ja aconseguim aquest, que ja és bo, i llavors descongestionem una mica, no? Fent de treure més persones, ficar-les en un altre lloc, que puguin créixer les entitats, i això, la veritat és que per nosaltres és tot un èxit, però de cara a les entitats. I és un espai esportiu preparat per qualsevol entitat? O aniran unes entitats determinades? No, aniran les mateixes de l'actual pavelló, poden anar a entrenar a aquesta que es farà nova. És un complex que ja s'havia, diguéssim, pressupostat en l'anterior, diguéssim, pressupost general? Sí, s'havia pressupostat una part i llavors el que farem serà en 2 fases perquè en principi només es cobria. Però ara van determinar que el servei que donarem serà màxim en el cobriment, vestidors, pista nova, vull dir, amb una mena de serveis que, evidentment, no havia una mancança si només cobríem, perquè el dia que plogués o fes vent, lògicament no podrien entrenar. Llavors pensaven que era com posar-te un paraigües. Llavors el cobrim i ho fem sencer. S'ha aconseguit algun ajut en aquest sentit per part d'altres administracions? Sí, tenim ajut de la Diputació i ajut, lògicament, de la Generalitat. De la Generalitat. Més el pressupost que tenim nosaltres. Hi ha un programa destinat una mica per la millora d'espais esportius. També, en l'estudi aquest del MIEM, per exemple parlem des del rocòdrom, ara hem fet la pista de la petanca nova, vull dir que a poc, des d'aquí fins al 2015, tot aquest estudi del MIEM que es va fer fa un any,
doncs intentarem, i estem lluitant per això, perquè es pugui complir tot. Perfecte. I quan parlem d'una altra qüestió, que és el tema de la repercussió de les moltes proves i molts esdeveniments esportius que hi ha hagut al poble durant, per exemple, aquest últim any, i sobretot cal destacar el tema de la Challenge. Quina repercussió ha tingut a nivell del poble? Si ha tingut la repercussió que esperàveu? Si potser ha tingut més repercussió a l'Almaresme? Què és el que ha succeït amb la Challenge? Aviam, la repercussió sempre existeix, perquè quan tu fas quan surt per televisió, doncs veus que surt Premià, surt Masnou, surt Vilassar, però clar, evidentment, la repercussió màxima ha estat al nord del Maresme, que és el nucli d'on comença tot, de possiblement es fan totes les proves. Sortida i arribada. Sortida i arribada, clar. I per Premià és la passada en bicicleta. Però bueno, jo penso que és una cosa que es va fer nova. Ja es va fer la mitja marató, va tenir un èxit més o menys acceptable, i aquest també, és a dir, aquest ja ha sigut la gran, diguéssim, i jo crec que la repercussió ha sigut bona. I l'Ajuntament de Premià de Mar lluitarà perquè es centralitzi una mica més en properes edicions, que diuen que es tornarà a repetir la Challenge Costa Barcelona-Maresme. Lluitarà perquè sigui un punt més crucial, més central, amb més protagonisme? Home, seria la nostra intenció, clar, lògicament, perquè, aviam, el que passa és que la infraestructura que poder tenim en el poble no és la mateixa que poden tenir Malgrat, Calella, Pineda, en el tema d'hospedatge d'hotels i tot això. Es poder apremiar, evidentment, no ho tenim. Però, bueno, potser fem que es nedien aquí, que comencin aquí, que acabin... Però sí, es mirarà de... El que passa és que han de parlar, lògicament, amb tots els ajuntaments a la costa. Amb tots els ajuntaments. Però ja ens agradaria, ja. Quins projectes a l'Ajuntament us queden per el que queda de legislatura per portar a terme o esteu estudiant si es poden arribar a fer? Ja n'hi ha molts que s'han fet. És a dir, la dinamització de la platja, obrir el pavelló a la nit, que ja saps de què va, doncs un dissabte al mes, a s'obre de 10 a 1 de la matinada, va tenir un èxit excepcional. Es van felicitar perquè va ser sense cap incidència i ho tornarem a repetir. A part de la dinamització de la platja, doncs construint també un nou camp de futbol, que això també és interessant. Un nou camp de futbol? Explica'ns una mica... No, es fan pàrquings a sota i l'empresa d'allò que fa els pàrquings ens construeix el nou camp de futbol. En el mateix terreny? En el mateix terreny, sí. A l'estadi del Premià, diguéssim, no? Exactament, exactament. O sigui que això també... Això es durà a terme per quan? Podem parlar de dates? No, de dates no, però ja està aprovat. Vull dir, el tema de fer els pàrquings a sota ja està aprovat pel ple. La qual això ja porta un procés que, com que ja en teniu d'esports, ja se'n sap que això té un procés lent, però que ja està, ja estan allà i d'aquí a temps no puc dir, però un nou camp de futbol que ja li toca. Un estadi maco, no? Per això? Sí. Sí, perquè últimament potser les instal·lacions estan una mica deixades de banda, potser no hi ha pressupost per reformar-les tampoc. No, aviam, es dona una quantitat X per poder anar arreglant-lo una mica, però evidentment és un camp que ja té molts anys. Molts anys, i és un camp gran, i és un estadi que requereix molt... Doncs amb tota aquesta feina la va fer també l'alcalde i s'ha portat a bon terme. Aquest senyor que ve, l'alcalde que ve d'esports, tampoc ha parat, i tota la gestió que havia fet abans, doncs ara s'està traduint. De fet, és un alcalde molt esportiu, no? Doncs sí, la veritat és que sí, perquè sempre està a tot arreu, vull dir, quan hi ha qualsevol cosa... Té certa sensibilitat, potser perquè havia estat esportista? A part d'això, a banda d'això, i a part de ser exregidor d'esport, doncs quan hi ha alguna cosa em diu Jordi, que hem d'anar aquí, hem d'anar allà, vull dir, poder té més galàstic que no pas jo, perquè jo estic més per unes altres coses, però no, sí, té un caire molt esportiu. Bueno, has aconseguit moltes coses, Jordi. Ets una persona molt propera, a més un polític molt conegut, una persona molt propera a la gent del poble, aquí a Premià de Mar, tothom et coneix, i això, en certa manera, també crea un ambient de positivitat i una energia... Igual ara tinc enemics, però no, ja era molt... Enemics sempre surten potser pel fet d'estar en un càrrec, no, Jordi? Sí, vull dir que... Però sí, ja era molt conegut, vull dir, primer perquè tota la meva vida l'he fet aquí a Premià, i amb la meva empresa, i bueno, són coses que coneixo molta gent, sí, però i ara, potser com regidor d'esports ja no tinc tanta amistat, però no, en principi... Bueno, un ha de fer el seu paper, no? El seu rol, també, no? Sí, també, però en principi no hi ha cap problema. Coneixo molta gent i ara tinc encara l'honor de conèixer molta més gent que abans no coneixia. Doncs, bueno, aquí a Canal Català Maresme, el programa Maresme Esport, realment estem molt contents de la teva tasca, també ho hem de dir. No entrem nosaltres en temes polítics,
polítics, però bueno, et coneixem des d'abans que eres polític i sabem que sempre és important i positiu i que has fet i faràs coses positives pel poble, i no només pel poble, sinó per tot el Maresme. Per tot el Maresme. D'acord? Per això estem. T'agraïm la teva presència i t'esperem per quan vulguis perquè ens expliquis més d'aquestes coses que ens has avançat avui al programa Maresme Esport. Perfecte, quan vulgueu. Gràcies, Jordi, bona nit. A vosaltres. Bona nit.